Jo, la veritat, vaig començar a fer ioga abans de fer-ne, abans d'anar a un centre. Era com una crida. Estava estudiant i pensava quines ganes de descobrir què és el ioga. Tenia algun amic que em feia, que me'n parlava, i hi havia com una ànsia dins meu i ganes de conèixer-ho. Després me'n vaig enterar que el meu pare havia practicat ioga i no m'ho havia dit. I quan es va morir em va passar uns llibres, la meva mare, i van ser una mica la meva herència, rebre uns llibres de ioga. I va ser com un descobriment. Vaig començar a practicar ioga com tothom, en un centre normal, aquí a l'Empordà, a Verges, amb la Cristina, i allà vaig descobrir que sí, que realment tenia un sentit i tenia una utilitat, sobretot. I és arran d'una tropeçada en la vida, sí, d'un moment d'aquests difícils de superació, que vaig decidir posar-m'hi a fons. I aquí és quan vaig començar amb la formació i quan vaig començar a fer classes de ioga sense, en principi, pretendre ser professor de ioga. La vida m'ha anat portant cap aquí. Penso que tots som mestres, que cadascú és mestre de la seva vida i cadascú té moltes experiències que poder compartir i moltes ensenyances que aportar als demés, si és que els demés, és a dir, tu, jo, sabem escoltar-les amb paciència i buscant una mica aquella informació que hi ha més enllà de les paraules. Mestres, tots som mestres. Jo aquí us comparteixo allò amb què m'ha ajudat i espero que us pugui servir. Espero el vostre retorn, perquè així també pugui jo aprendre de vosaltres, amb les vostres preguntes, comentaris. El ioga és un camí, és una filosofia de vida i aplicar-la a fons no és senzill. Sí? No és un camí de roses, però està ple de floretes.